Bé, avui he pogut visitar Sant Adrià dels Besòs i Badalona. Els seus alcaldes m'han explicat un projecte de transformació de l'edifici de les Tres Xemeneies, aquella fàbrica històrica d'Endesa que fa 10 anys va quedar en desús, on s'està treballant perquè un fons europeu pugui transformar tot aquest espai, pugui acollir nous centres de recerca relacionats amb el canvi climàtic, les noves tecnologies i amb les noves fonts d'energia que necessitem per fer un planeta més habitable i més sostenible. Ha estat molt interessant veure fins a quin punt ja s'està molt treballat el consens social previ a tots els nivells, entre totes les administracions, entre tots els grups polítics, per tal de tirar endavant un projecte d'una gran importància, perquè, com sabeu, Sant Adrià i Badalona van ser molt castigades per les últimes crisis industrials i tenen uns indicadors, malauradament, molt negatius en termes d'atur i de fracàs escolar i de pobresa. Per tant, en aquest sentit, és d'interès també del Govern de la Generalitat conèixer tots aquests projectes i intentar sumar-se i ajudar-los perquè puguin anar endavant, perquè realment, si això va endavant, aquest projecte serà una transformació radical, a millor, també de la mà de la Universitat Politècnica de Catalunya, d'aquesta façana del Maresme, que és molt important.